tot el que és una part important de la nostra cultura. Fernando Alzamora acaba de ser reelegit president de Sa Nostra per als propers 4 anys. La reelecció arriba al moment en què la Caixa Balear s'ha integrat en el nou banc Mare Nostrum, format per la Caixa Autòctona, Caja Granada, Caja Murcia i Caixa Penedès. La integració de Sa Nostra en el banc Mare Nostrum suposa un canvi significatiu tant per a la història de l'entitat com per la reconversió del sector de caixes. Es tracta d'un grup que disposa d'una situació de liquiditat còmoda. L'exposició que nosaltres vàrem fer en els mercats majoristes no és tan significativa com altres grups i, a més, els venciments que nosaltres tenim els podem fer frente en la generació del cash flow o del benefici normal que poden tenir dins l'any 2011. El risc de crèdit que tenen és limitat gràcies a l'elevada diversificació del grup. Estem dins un perfil medio-bajo, o sigui que també ens dona una comoditat frente a la situació actual, que és una situació que tothom sap, que és una situació amb dificultats, però que nosaltres estem en una bona situació per fer-hi frente. Mare Nostrum ha aconseguit que l'agència de qualificació creditícia Fitch li hagi concedit un rating de 3B positiu en perspectiva estable, una bona notícia en els temps que corren. Pensam que és bastant coincident en les nostres circumstàncies actuals i també podem dir que també ens sentim raonablement còmodes. La clau de Mare Nostrum és optimitzar els recursos que les 4 entitats aporten. Així tenen la intenció de convertir-se en una referència dins l'arc mediterrani. No deixaran de banda l'economia, en aquest cas la de diverses ONG que veuen perillar les ajudes que reben el Consell. Unes subvencions nominatives que són